Aquest és el moment passat a les 10 del vespre en què un dels detinguts en l'operació antidrogues Ressaca sortí dels jutjats d'Incacap a la presó. Els familiars d'alguns dels detinguts van tractar amb empentes, com veiem, d'impedir als mitjans de comunicació enregistrar aquestes sortides. S'ha decretat presó provisional sense condicions per 5 de les 12 persones que han passat a disposició judicial. A tots els imputa un delicte contra la salut pública. A l'agent de la Guàrdia Civil, detingut també, se l'acusa d'un delicte de revelació d'informació a canvi de droga per consum propi.